Una bandera. Porta els tapers! Ara, Colifers! Un pitjor! Alerta amb el foc enemic! Fem un numerit d'aquests aquí. Per poder combatre l'envestida de la cavalleria catalana que arriba amb els salves exacts. Home, conill! Candelines es retiren davant d'aquesta càrrega de cavalleria. Els artillers i l'infanteria borbònica s'han retirat perquè la seva posició era indefensable contra aquest